tota la gent que en un moment determinat, l'any 78, vam començar junts a caminar i que han passat diverses vicissituds per a poder arribar aquí, en aquest moment no poguéssim estar tots plegats, perquè alguns, molts, ja són desapareguts. I per tant, això és el que sentim. Des d'aquí voldria per a les seves famílies un reconeixement, perquè en definitiva tots hem treballat per a que això fos una realitat. Sobretot, també l'Ajuntament, el seu alcalde al capdavant, a partir de l'any 2007, quan es comença a parlar en sèrio del que podria ser el centre d'interpretació de la Setmana Santa.